Per aquesta via ja han trobat feina més de 5.000 persones que representen 5.000 unitats familiars. Per nosaltres això és clau. Hi ha dos àmbits que sempre explico que tenen una importància cabdal. Un, 5.000 famílies que han trobat feina per via dels programes d'inserció laboral vinculats a la renda garantida. El 90% dels, més del 90% dels beneficiaris de la renda garantida signen el compromís entorn als plans d'inserció. Això significa un increment de la quantia. També és important situar-ho, amb la renda mínima d'inserció estàvem entre 400 i 600 euros. Ara mateix ja estem en prestacions que van entre 600 i 1.000 euros i quan acabi el desplegament encara ho pujarem més i estarem entre 800 i 1.200 euros. Jo crec que una diferència entorn del suport que dona l'administració de la Generalitat a les persones en situació de vulnerabilitat molt important. Des de l'1 de gener del 2019, per via de la Inspecció de Treball, hem convertit en indefinits 7.255 contractes temporals. El 2017, en tot l'any, es van convertir en indefinits 8.800, és a dir, gairebé estem en aquest nivell. El 2018 es van convertir en indefinits 11.024. Si anem amb aquesta projecció, la millorarem molt. Un altre element, altes a les seguretats socials promogudes per la Inspecció de Treball. De l'1 de gener del 2019 fins avui, 10.072 altes. En el 2017, en tot l'any, es van fer 10.464. Estem gairebé a la mateixa xifra. I en el 2018 es van fer 17.590. Si anem amb la mateixa tendència, també millorarem molt aquestes dades. Hi ha elements discriminatoris, clarament, que entenen el cos de la dona d'una manera que no l'entenem des del Departament de Treball, no l'entenem des del Govern de la Generalitat. En el seu moment, ja fa uns mesos, quan va sorgir aquesta polèmica, jo vaig dir, ho voldré treballar directament amb la Fira. I abans de que hi hagi el proper congrés, crec que és la millor manera. La millor manera, perquè en el fons és responsabilitat de les empreses, no directament de la Fira, però si mirem d'acompanyar a evitar-nos aquestes situacions, millor, perquè si no la inspecció actuarà. I crec que l'exemple ha sigut clarament quan s'han fet públiques aquestes sancions. I és la manera en la que treballarem. No ens podem permetre, i ara mateix existeix, un mercat de treball que discrimina el 51% de la població. Tenim un problema d'inseguretat jurídica. És a dir, hi ha sentències tan diferents, hi ha sentències que diuen que no són treballadors per compte d'altri, no són autònoms, són falsos autònoms. Hi ha sentències que sí que accepten que són autònoms. La nostra visió com a Departament de Treball és que hi ha relació laboral. I el que pensem és que no podem agafar-nos a l'excusa de l'economia de plataformes per perdre drets laborals. No ens podem agafar aquesta excusa. Nosaltres treballem des d'aquesta perspectiva, des de la perspectiva que en molts dels casos són falsos autònoms. I és el que volem regular. De la mateixa manera que ho vam fer amb el sector càrnic.